Ens trobem a una zona verda coneguda a Blanes com el Racó Blau, situat entre la carretera de Malgrat i els barris de la Plantera i Quatre Vents. L'antiga Torre de les Aigües, que servia per abastir els xalets dels directius de la factoria Safa, avui coneguda com Nilstar, és un dels pocs vestigis que encara s'alça aquí per recordar les construccions que hi havia. L'activitat de recuperació que hi va haver al llarg de tot el dissabte 12 d'abril de 2014 en aquest indret, però, no era per recordar aquest capítol de la història blanenca, sinó per rememorar i documentar-ne un altre de més dolorós, la Guerra Civil que hi va haver del 1936 al 1939. Després que el ple de l'Ajuntament de Blanes, celebrat el febrer d'aquest 2014, va aprovar catalogar els búnquers com a bé cultural d'interès local, l'entitat Joves d'Esquerra Verda i Alternativa Jove va presentar un projecte per recuperar-los. Va ser d'aquesta manera que va sorgir la idea de fer una jornada intensiva de treball per dur a terme les tasques de recuperació. Prop d'un centenar de voluntaris i voluntàries van participar-hi, comptant-se entre ells 22 estudiants d'arqueologia. Sí, hem estat molt i molt contents. Teníem inscrits, teníem un total de 74 persones i al final doncs ha resultat que hem tingut fins a 95 persones i hem arribat a inscriure. Per tant, estem absolutament contents. De fet, quan vam començar a planificar això, ens havíem proposat només recuperar només un búnquer, el que hi havia un parell de túnels i poca cosa més, perquè comptàvem ser una vintena, trentena, i per tant ens vam veure desbordats i sobretot també molt contents perquè de fet ens va engrescar tota una classe d'arqueologia de la Universitat de Barcelona i també molt contents pel fet que no només ha quedat amb gent de Blanes, sinó que també ha vingut gent de Lloret, gent de Palafolls, gent de Tordera. Després de repartir la documentació entre els inscrits a la jornada, es va alliçonar els voluntaris i voluntàries sobre quins havien de ser els principals indrets on s'estaria treballant durant tot el dia. Es va fer amb mitjans propis, així com també altres eines que van deixar especialment per l'ocasió, un pagès de Blanes, en Joan Llorenç, així com dues empreses constructores, Cantalejo i Catalán. Un cop tothom va haver triat en quin nucli volia treballar, es van repartir les tasques i va començar la feina. Del que es tractava, en definitiva, era de recuperar un passatge de la història que molts voldríem oblidar, però que, precisament perquè no es torni a repetir, no hem de deixar de recordar. Òbviament, se tenia que fer i justament aquest any, que és el 75è aniversari, doncs encara amb més motiu. Sí, s'ha de fer aquest dia festiu per rememorar aquella guerra civil, que és la pitjor de les guerres possibles que es pot fer. I a més, òbviament, tenim un patrimoni que no és excessivament cultural ni extraordinari a nivell de valor, però per rememorar i les noves generacions que visquin aquest fet i que rememorin, que recordin perquè no torni a succeir, és important. És important. La tasca de recuperació es va centrar en diversos punts d'interès que es van estar netejant durant prop de 7 hores, buidant runes i deixalles del seu interior i al seu voltant, o bé traient creixements vegetals que hi havia a l'interior. Els búnquers de la Sardana, la zona on es va centrar la feina, són un conjunt de nius de metralladora, alguns dels quals estan connectats sota el bosc per més de 50 metres de galeries excavades a la roca que els enllacen. Es van construir com a mesura de defensa activa a principis de la Guerra Civil, sota direcció d'enginyers militars. Aquí activitat no n'hi va haver cap, això era... És una construcció en previsió d'una invasió marítima que es fa al principi de la guerra i aquest sector d'aquí, que forma part de la defensa activa, triga uns 3 mesos a fer-se. Es fa amb enginyers militars i es fa amb, diguem-ne, personal civil de Blanes que no ha d'anar a la guerra i també doncs, amb religiosos secularitzats que se'ls obliga a treballar en benefici de la comunitat. Un dels indrets on també es va estar treballant a la jornada de recuperació de la memòria històrica de Blanes va ser en diversos trams de l'antiga trinxera que hi havia en aquest bosc. En aquest cas, es va aprofitar per documentar-la i situar-la millor sobre un plànol. Molt a prop estaven situats els altres nuclis de treball, els nius de metralladora connectats per búnquers al seu interior. El treball va ser especialment interessant pels 22 estudiants d'arqueologia que també es van afegir a la jornada. La idea d'engrescar-los va sorgir d'una jove blanenca, Raquel Gómez, que actualment estudia el segon curs d'arqueologia a la Facultat de Geografia i Història de Barcelona.
Home, realment és tot un conjunt que explica moltes coses de tot el que és la Guerra Civil aquí de Blanes, que realment ha estat apartat i que la gent d'aquí del poble no realment t'ho preguntes i no coneix. I és més que la importància històrica que té cada conjunt, és la importància de difusió, no?, de tota aquesta història i de tot el que ha passat en, en aquest poble durant tota l'època. Els búnquers realment, bueno, el que es pot trobar és molt actual. Per tant, històricament tampoc no té massa importància. El que és l'estructura, per entendre com realment es vivia una guerra en l'època, trobo que és molt important recuperar-ho i fer-ne difusió, que la gent se n'assabenti i que ho pugui visitar. Si aquests nius de metralladora i búnquers van estar fets en 3 mesos, bo és dir també que mai no es van arribar a fer servir de manera efectiva durant la Guerra Civil. Formaven part de la línia defensiva que connectava per tota la costa catalana fins a Barcelona. Uns vestigis que avui dia encara són prou visibles si es fa un viatge en tren vorejant el litoral del Maresme. A veure, tots aquests components, hi ha uns components que són pràctics i altres components que es poden, diguem-ne, interpretar-se com a accions més o menys idealistes. Si us fixeu, amb els, diguem-ne, amb els nius de metralladores estan enfocats en un niu de comunicacions, però això era simplement una previsió i un hipotètic abans de les tropes franquistes que no va produir-se, perquè, com se sap, acabada la batalla de l'Ebre, s'acaba pràcticament la guerra, s'acaba el mes de desembre del 38 i el 26 de gener es conquereix Barcelona, a Blanes el 31 de gener, tot rapidíssim, i per tant, diguem que, com repeteixo, la guerra, la batalla de l'Ebre va significar l'ensorrament de tot. Com dèiem, on es van concentrar més esforços durant la jornada de treball va ser en els 3 nius de metralladora que hi ha a la zona dels búnquers de la Sardana. Tenim un conjunt de 3 nius de metralladores connectats per dins amb uns búnquers, on hi ha també, bueno, molt rebliment de sorres i on tens una entrada per un túnel i després només et queden, per sortir, només et queden els forats de les metralladores, o sigui, no hi ha més sortides. I després tenim un altre més, que tenim una entrada totalment tapada, que s'està destapant ara, i una altra entrada que s'entra per un pou, que realment no hi ha entrada a peu pla i s'ha de baixar amb cordes i tota la història. I també està bastant ensorrada. La jornada de treball es va aturar al migdia per recuperar forces amb una paellada popular que va donar pas a la xerrada que va oferir a tots els assistents Josep Bota. Els seus coneixements sobre la història de Blanes van servir per contextualitzar els fets que van succeir en aquest municipi durant la Guerra Civil. L'historiador va parlar principalment sobre com funcionava l'ensenyament, així com dels refugiats que també van allotjar-se a Blanes fugint de la guerra. N'arriben alguns del sud, però els que arriben amb un gran pes són els del nord. Un cop tancada la frontera, un cop els franquistes han tancat la frontera d'Irun i Sant Sebastià i queda tota la bossa de Bilbao. Després hi ha molts nens bascos que es venen cap aquí fugint de les conseqüències de la guerra, no? I això va augmentant exponencialment. A principis del 37 hi ha uns 25.000 nens entre el camp de Tarragona i l'Alt Empordà. L'agost del 37 ja arriben els 50.000 i l'agost del 38 ja arriba els 90.000. I per tant això vol dir que s'han d'habilitar molts llocs, etc. A Blanes concretament n'hi ha a l'entorn de 500 que s'hostatgen tant a la rectoria com a l'hotel Miramar, com els padres, són coses que anem descobrint a poc. Un altre dels capítols de la història de la Guerra Civil en què va aprofundir Josep Bota van ser els 8 bombardejos que van haver a Blanes, el més important dels quals es va produir l'any 1938 i va provocar una 50ena de morts.
Després de la xerrada va venir el darrer tram de la jornada de treball, concentrada aquesta vegada en continuar netejant els nius de metralladora, així com l'entrada al búnquer, que està excavat en vertical i que dona el penya-segat que hi ha envoltant el barri de la Plantera. Després d'aquesta primera experiència, la feina no està ni molt menys enllestida. Des de la institució d'Ajuntament, Urbanisme, en aquest cas, evitar que es puguin derruir algun d'aquests búnquers o ametralladores que n'hi ha encara a Blanes, que no torni a passar el que va passar, per exemple, al Pou de l'Aigua, que n'hi havia un espai bastant important i bastant gran, i es va perdre, i és una zona verda, però es va perdre a nivell de búnquer, va desaparèixer. Bueno, doncs aquests que queden encara, que estan situats en zona verda, però que no ha revertit a l'Ajuntament, protegir l'edificació en si perquè no es pugui derruir i no es pugui fer malbé i, òbviament, conservar-ho millor del que ha estat fins ara. Properament està previst que aquesta primera jornada de recuperació de la memòria històrica tingui continuïtat amb noves convocatòries, que s'espera que tinguin el mateix èxit de participació. Vistos els resultats, doncs, evidentment, ens proposem organitzar una segona, una tercera i una quarta jornada, evidentment, intentar sempre tot aquest recull patrimonial que queda de la Guerra Civil a Blanes. Algun està destruït, d'altres estan a mig soterrats, que és el que queda per fer, i d'altres simplement que estan enrunats o estan descuidats, i posar-los en valor i posar-los en valor i donar-los a conèixer. I per tant, ens centrarem també en el que són els refugis. Avui hem fet pròpiament nius de metralladora, també volem anar als refugis i als antiaeris de la població civil, volem acabar de descobrir altres búnquers que queden a la zona de Blanes, i tot això volem que el projecte acabi desenvolupant amb el que seria la ruta de la memòria, amb això de la Guerra Civil, una mica formant part de tot aquest memorial democràtic sobre tot el que va passar a la Guerra Civil a Blanes. Des de l'organització ja s'ha anunciat que durant els propers dies es llançarà una campanya de micromecenatge a través de la plataforma Verkami per recollir els prop de 1.000 euros que costarà la senyalització i creació de les rutes a través dels búnquers.